El tema de la llengua, bueno, està clar que a cada lloc i a cada territori es viu diferent, però bueno, a les Illes Balears, que també pertanyen als Països Catalans, doncs la veritat és que ho estan patint d'una manera molt, molt dura. I suposo que també doncs, al País Valencià poden dir el mateix, molt similar o pitjor, no? La manera com han entomat tot aquest procés jo crec que ens ha estat extremadament favorable, en el sentit que aquesta negativa rotunda a parlar de qualsevol cosa i no, cal i canto, la llei és aquesta i tot el que s'aparti una coma d'aquí ja no, vull dir, fem oïdes sordes a tot això. Mira, els escocesos ho poden negociar, parlar bé, i nosaltres, de moment, ni això, ja ho veurem. I diu, no faré un procés de seducció per convèncer-te que no marxi, sinó que a sobre encara, saps, vinga, encara te la foto amb la llengua, encara te la foto amb això, amb allò. Clar, i això és, jo crec que és impagable en aquest sentit.